La ciència i la filosofia tenen un mateix origen. Sorgeixen a la vegada quan es produeix el que els historiadors han anomenat el pas del mite al logos. És el moment on, a banda dels mites, que llavors eren els encarregats d'explicar el món tal com és, els primers pensadors comencen a buscar explicacions al marge de la religió i apareix, per primera vegada, un pensament racional que busca respostes en la mateixa naturalesa. Aquest naixement comú també va suposar una evolució conjunta on no es distingia, com ho fem avui en dia, entre el pensament filosòfic i el científic. La major part dels anomenats filòsofs antics i medievals també eren físics, astrònoms, biòlegs, etc. I, de fet, un dels sentits més antics de la paraula filosofia és el de ciència. Ara bé, hem de tenir en compte que les teories dels filòsofs i científics antics avui en dia no serien considerades com científiques. A què és degut això? El pensament científic, que havia estat la part de la filosofia que explorava i teoritzava sobre el món material i els éssers que l'habiten, en un moment donat va fer un gir, va canviar de paradigma i es va començar a separar i definir com la disciplina que identifiquem avui en dia com a ciència. Això va passar durant el Renaixement i l'època moderna. A partir d'aquest moment, la ciència i la filosofia van seguir rutes diferents. Anem a examinar quines semblances conserven i quines diferències han acabat marcant els seus camins. Per començar, podem dir que les dues disciplines busquen i es preocupen per saber, per conèixer, fent-se preguntes sobre l'univers, el món i tot allò que ens rodeja. A més, les dues disciplines, com ja es va veure en el seu naixement, intenten respondre a aquestes preguntes de forma racional, sense apel·lar al mite o a la religió, a les creences, i de forma crítica, qüestionant si és necessari altres respostes. A banda d'aquests dos punts compartits, si examinem més el tema, hem de dir que avui en dia la filosofia i la ciència tenen més diferències que semblances. En una definició general, Russell va dir que la ciència és allò que sabem i la filosofia és allò que no sabem. I això té implicacions en el procedir, l'estructura i fins i tot en l'abast de les dues disciplines. Quines? Anem a veure-les. Anteriorment hem dit que les dues disciplines es fan preguntes i en això coincideixen. Ara bé, en el que solen diferir és en el tipus de preguntes. La ciència es pregunta sobre aspectes concrets de la realitat. Per exemple, la ciència es pot preguntar com es formen els núvols, en què consisteix l'alimentació de les plantes, per què els astres es mouen en aquesta trajectòria, etc. En canvi, la filosofia es fa preguntes globals i més generals sobre aspectes no tan definits ni concrets. Per exemple, com podem ser feliços, què és l'art, la justícia, l'amor, l'ésser, per què existim? En consonància amb l'anterior, podem dir que la ciència no es preocupa per temes com els valors, el sentit, la llibertat, la mort, etc. És a dir, tots aquells aspectes de la nostra existència que tenen a veure amb problemes vitals humans. En canvi, la filosofia sí que ho fa. Una altra gran diferència és la metodològica. La ciència utilitza l'anomenat mètode científic. En termes generals, podem dir que aquest es basa en l'observació, la medició, la formulació d'hipòtesis i el contrast empíric d'aquestes. La ciència també fonamentalment utilitza el llenguatge matemàtic per traduir, comunicar i fins i tot verificar la seva producció i resultats. Per contrast, la filosofia no posseeix un mètode clar de coneixement. Les seves respostes no són mesurables matemàticament i no tenen per què ser contrastades de forma empírica. Per la seva banda, la ciència busca la certesa i per això posseeix un conjunt admès universal de veritats i resultats. A més, la producció científica és, en bona part, instrumental. Els resultats són
útils. Sovint ens proporcionen respostes a problemes pràctics i fan prediccions de futur. Això és molt evident en el cas de les ciències més aplicades. Per exemple, els avenços de la medicina van dirigits a curar o prevenir malalties. La filosofia, en canvi, s'interessa per allò que sempre és incert i no acumula veritats ni busca respostes a problemes de tipus pràctic, instrumental de cara al futur. La filosofia és una activitat més aviat teòrica. Allò important en filosofia és la mateixa activitat, el filosofar. Com deia Kant, no s'aprèn filosofia, només a filosofar. En aquest punt és important aclarir que algunes de les reflexions o respostes filosòfiques poden acabar tenint un ús pràctic. Per exemple, la reflexió i explicació sobre els drets humans es pot veure reflectida en les lleis d'un país. Ara bé, aquest ús, per molt bo i profitós que sigui, ja no forma part de la filosofia. La reflexió sobre els drets humans, en principi, no es fa perquè es canviïn les lleis, sinó pel propi interès sobre la temàtica en si. És per això que en aquest sentit instrumental podem considerar que la filosofia no és útil, a diferència de la ciència, que sí que ho és. En el seu fer, la ciència revisa els resultats i, si cal, rectifica les seves teories. Això és el que anomenem progrés científic. En filosofia, no existeix progrés en un sentit lineal i de revisió de teories. Les reflexions dels filòsofs de l'antiguitat encara es poden considerar vigents. També es poden llegir en sentit crític. Però des de la mateixa filosofia mai es fa amb un esperit de superació o en un sentit corrector ni evolutiu. La filosofia és sobretot una activitat global. Té subdisciplines, però la majoria d'elles estan connectades. I tot sovint la separació no és clara. En canvi, la ciència és, en realitat, un conjunt de ciències. La ciència actual està fragmentada en un gran número d'especialitats. Cada especialitat té el seu camp d'investigació, la seva terminologia, etc. Mosterin assenyala que normalment, quan un científic traspassa els límits de la seva especialitat i fa consideracions més generals, podem pensar que fa una cosa més propera a la filosofia. Veiem, doncs, que quan analitzem la filosofia i la ciència tenen enfocaments bastant diferents. Ara bé, això no significa que les dues disciplines estiguin enfrontades o no tinguin cap tipus de relació. Sovint, la relació, de fet, és complementària i s'influeixen mútuament. De fet, la ciència, amb el seu pes actual i en tant que activitat humana, és un dels objectes d'estudi de la filosofia. L'interès de la reflexió recau sobretot en l'estudi de la història, l'estructura, els mètodes, les funcions i l'especificitat de la ciència. Per altra banda, està clar que avui en dia la filosofia no té l'estatus que havia tingut en altres temps. En comparació a això, la ciència és molt més popular. Ara bé, de la mateixa manera com la filosofia reflexiona atentament sobre la ciència, dins de la ciència és també important incorporar una mirada filosòfica, per ser conscients, revisar si cal i enfortir les bases de la pròpia activitat científica. I amb això hem acabat l'esquema de la comparació entre la filosofia i la ciència.